Benvinguts a una nova edició del Banyoles Comerç i Turisme. Molta atenció perquè avui, a part de les rebaixes de Comalatoma, que ara parlarem amb en Josep, coneixerem un producte nou molt peculiar. El voleu conèixer? Som-hi! Molt bé, doncs ja hem entrat a Comalatoma. Molts de vosaltres ja la coneixeu, aquesta botiga. I parlarem amb en Josep. Què tal? Josep, com estàs? Bé, molt bé. Escolta'm una cosa, un estiu de rebaixes i un estiu que Déu-n'hi-do quina calor que hem tingut, eh? Bueno, la veritat és que la calor és el millor amic per començar bé les rebaixes. Vam començar el dissabte 29, Sí. que va coincidir amb la Fònica, va ajudar molt també el pas de gent, del concerts, que corria molta gent per la ciutat, la plaça estava rebentada de gent, i les botigues també es van emplenar. Va ser un bon començament. I això es nota amb aquestes rebaixes, amb moltes coses que s'han venut, amb moltes coses que tenim, i no us ho perdeu des de casa perquè tenim també una novetat, enguany. Sí, bueno, aquest any, jo aquest any les rebaixes sobretot ha marxat molt els shorts, pantalon curt, samarretes, polos, algun banyador, però també, a més, hi ha una novetat que hem creat una marca nova de samarretes pròpia, dissenyada i feta a Banyoles, 100%, amb cotó orgànic, una prenda de qualitat que està pensada per la gent amant de l'esport i del ciclisme. Jo us la vull ensenyar, aquí tinc aquesta taula. I aquí la tenim. Els models. Són samarretes, pensant en el ciclisme de Banyoles, bicicletes, ha tingut molt d'èxit aquesta samarreta que surt als pobles de la comarca. Ah, molt bé. Bueno, Tenim, Sí. Espià, Vilert, Esponellà, Sant Miquel, Serinyà, bé, tot Sí, el... els típics pobles que els ciclistes passem i que gaudim de la seva bellesa. Bueno, ha tingut també molt d'èxit aquesta també de la Volta a l'Estany, Cycling in Banyoles, en anglès, una volta a l'estany. Qui no és un banyolí que hagi fet una volta a l'estany? Home, aquestes camisetes, aquestes prendes, no? Són fantàstiques per poder gaudir al nostre estany. Sí, però la veritat és que això ha tingut, ha estat un èxit, ara pensem fer més, és un projecte nou que tinc, i a partir de setembre això ho vendrem per internet perquè la gent d'altres llocs també en pugui comprar. S'ha posat de moda ara, les vendes per internet, una cosa pràctica, també còmoda. Bueno, escolta, una botiga física com la nostra pot tenir botiga per internet, o una botiga per internet pot tenir una botiga física. La veritat és que els grans creadors de l'internet també estan tinguent botiga física al final, vull dir que és compatible tot amb tot. Molt bé. Parlem una mica de les rebaixes d'aquest any. Com ha anat? Quina valoració en faries? Han set bones. La calor ens ha ajudat. Potser quan feia aquest pic de calor no corria ningú pel carrers, però després cap a les 6-7 de la tarda la gent ha sortit, ha comprat, ha carregat l'armari que li faltava producte. La veritat és que han set bones. De moment estan siguent bones. Avui és un dia de pluja, que també... Home, una mica s'agraeix, Benvinguda pluja, perquè va bé pels camps, hem pogut respirar una mica, però la veritat és que crec que serà un estiu de bona venda de prendes de calor. Hem canviat amb alguna cosa, amb colors, amb teixits, amb tipus de prendes, què ens pots ensenyar? Jo us puc ensenyar que tinc mirem. una col·lecció de camises estampades, veus? Aquest estil de prendes han set molt novedoses, tot aquest tipus de prendes. No és el primer any, l'any passat recordo que ens ho vas comentar, s'està posant de moda molt els estampats, Sí, aquests estampadets han tingut èxit, són molt, per dir una paraula, hawaianes, però són prendes que, realment són... Molt lleugeres, a més. Lleugeres i fresquetes, sí. També molts colors fosforitos, polos turqueses, corals... Tots colors. Colors verds, verd xillon, també. Sí, són molt vius, Sí, colors molt vius, molts colors fosforitos, i també, destacar sobretot les bermudes, és la prenda que hem vengut més. Si voleu us ho ensenyo d'un momentet. Sí. Les bermudes és una cosa que durant tot l'any pots portar, sempre queda bé, no? Nosaltres les bermudes les comencem a vendre a partir d'abril. A partir de l'abril. Veus, les bermudes, tot això són prendes que han sortit molt bé. Ara anava a dir mes de desembre, però depèn de quins dies, Déu-n'hi-do quina caloreta que fa de vegades, i si surts a voltar a caminar, doncs hi ha gent que les pot portar inclús un mes d'octubre, novembre. Jo crec que d'abril a final de setembre és la data adequada. Després, si un té calor i segueix fent, es pot anar portant. La veritat és que són les prendes que han sortit més bé aquestes rebaixes. Sí. Jo també vull ensenyar-vos, molt pràctic per anar de vacances, quan vas a aeroports,
o de viatge, doncs aquestes bosses per home, perquè aquí pots posar la cartera, diners, ulleres, el mòbil, i bueno, sempre saps que ho tens tot a mà. Perquè és molt fàcil, avui en dia vas sentir, estava de vacances, m'han fotut la cartera de la butxaca. Jo recomano aquest tipus de bosses, que són, tinc de Reply, tinc de Napapiri, tinc de Múnich, rinyoneres. T'anava a dir, un tipus de rinyoneres que són pràctiques per ser de marxar de viatge. Això és ideal perquè quan vas de viatge almenys saps que ho tens tot allà, no hi ha sorpreses, si baixes una gasolinera ho tens tot a sobre. Jo us ho recomano com a hasta per anar més tranquil de vacances i més relaxats. Es posa tot aquí dintre, no són cares i és un producte que al final ho acabes valorant perquè saps que tens... Vas segur. Vas segur en el viatge. I a més, tenim diferents colors, tenim aquest més blau marí, negres, doncs home, una mica per tots els gustos. També tinc verd caqui, tinc vermell, o sigui, de colors n'hi ha molts, però el negre és el que domina sempre amb les vendes, el negre, sí. Ja fa temps que tenia pel cap de crear una marca de samarretes que per la gent amant de l'esport i del ciclisme ens ve molta gent de fora a pedalar i, la idea era fer una col·lecció de samarretes per portar en texans, en bermudes, per quan estàs en moments d'així a cap de setmana, d'oci, i poder lluir la paraula de Banyoles, ciclisme, associar-ho tot amb una samarreta, amb una estampació, i realment, hem sortit al carrer des de dimarts passat i ha estat un èxit el que hem vengut i encara, és una cosa que no em podia imaginar que la gent s'aboqués tant a comprar-se samarretes amb el nom de Banyoles, amb noms dels pobles com aquesta que tinc aquí, que és una samarreta que hi ha a tots els pobles de la comarca, un pedales, i realment és un projecte que tenia al cap i al final s'ha fet realitat. Això, la idea és que ara de tardor ja tenir-ho en línia, vendre per internet, i seguirà creixent amb models i colors, amb home i amb dona. Aquest producte està dissenyat a Banyoles, 100% a Banyoles, per dissenyadors banyolins, amb el meu assessorament, perquè jo els he demanat el que volia. Està fabricat 100% per una empresa local d'aquí a Banyoles, i també una altra part és que és un producte que té un punt de solidaritat perquè cada euro d'aquesta prenda irà a parar a un orfenat del Nepal que amb el darrer terremol de fa 2 anys va quedar molt malmès i ara al febrer nosaltres anem a fer una carrera i la idea és poder portar un sobre amb uns diners i poder ajudar aquesta gent que viuen tan malament. La idea ve una mica de fer ciclisme, esport i ser una mica també solidaris al mateix temps. Això està pensat perquè com te'n vas ara de vacances, te'n vas a la Costa Brava, poder lluir amb el teu nom del teu poble, o si ve un estranger aquí a pedalar, pugui també emportar-se un record d'un estat, de Banyoles, o de Girona, o d'on sigui. I la idea ha estat bona i realment encara tot just hem començat a nivell de venda a nivell local, però crec que ja m'estan demanant d'altres llocs de Catalunya, escolta, com ho puc comprar, encara no estem preparats per comandes per enviar i tot, però la idea seria ja a partir de setembre tenir-ho que la gent pugui comprar i escollir per internet, perquè des del portal de comalab.com, que ja s'obrirà, allà accedirà la gent i podrà fer les seves comandes online. L'entrenadora oficial de programes Fitness Kangoo Jams, Alejandra Leiva, ha visitat aquest juliol el gimnàs Triops de Banyoles.
Amb una experiència de 10 anys treballant amb aquesta metodologia d'entrenament, la professional mexicana va oferir una masterclass oberta a tothom amb l'objectiu de donar a conèixer els beneficis de fer exercici amb les botes saltadores posades. Que la gente que viene por primera vez lo pruebe, lo disfrute, se divierta, vea un poco de lo que es Kangoo Power y de qué se tratan estas clases que ofrecen aquí en Triops, y que la gente que ya lo practica pues se divierta un rato y pruebe un estilo diferente al que están acostumbrados normalmente. Amb la sala plena es van sumar a la masterclass Clàudia Juncà i Carles Front, configurant una completa sessió amb 3 formadors on cadascun d'ells aportava el seu propi estil. Els exercicis que es fan en aquestes classes són de base aeròbica i molt intensos a nivell cardiovascular. Tot i això, com que els practicants porten les botes Kangoo Jams, s'absorbeix fins un 80% de l'impacte amb el terra en cada salt, de manera que es converteix en una activitat fàcil i segura de seguir per qualsevol perfil de practicant. Creo que Kangoo Jumps en general, todos los programas fitness de Kangoo Jumps son un programa muy popular porque es un programa que contagia. A diferencia de otros programas cardio, que a lo mejor no son para todos, este es un programa muy accesible para personas que tienen alguna lesión y que normalmente no podrían hacer otro ejercicio. Este es un programa seguro, es un programa efectivo y sobre todo es un programa muy divertido. I és que els programes fitness amb Kangoo Jams aporten molts beneficis als practicants d'aquesta disciplina, uns avantatges entre els que hi ha l'augment de la capacitat cardiovascular, una disminució de l'estrès, milloren la postura i l'equilibri i la crema de moltes més calories que en qualsevol altra activitat dirigida. Aquest juliol ha estat la segona ocasió en què la trainer Alejandra Leiva ha visitat Banyoles per compartir la seva manera de fer en una masterclass. El gimnàs Triops ofereix les activitats dirigides de Kangoo Power i Kangoo Dance dins la seva programació regular en sessions de 50 minuts de durada. Jo soc en Dani, el propietari de Future Toys. Aquí a Future Toys, que ara estem al carrer Llibertat número 22, ens hem mudat de la plaça Major, ja no hi som. Podem trobar el mateix que tenia abans, una mica de col·leccionisme, 4 coses friquis, el radiocontrol, que és la meva passió, una mica de joguines, tecnologia i jocs de taula. Bàsicament el mateix que teníem abans, però ara reubicats i en aquest format. El valor afegit de comprar a Future Toys i a qualsevol establiment d'aquí a Banyoles suposo que és la confiança i l'assessorament. Jo, a tots els clients, si hi ha qualsevol dubte, doncs obrim la caixa, ens miram les instruccions, o si alguna cosa no l'aconsegueixen fer anar, que tornin i jo els explico. Inclús cada dron que venga els dic, si aquesta persona no sap volar, me la poden portar i aquí dins els hi faig una mica de classe, perquè el primer dia va molt bé, que t'orientin una miqueta, els ensenyo jo que no té cap truc ni cap cosa complicada, i als nanos els hi va bé, perquè així aprenen a volar i agafen afició. I llavors si se'ls hi xafa o qualsevol cosa també m'ho poden portar i jo dins les meves capacitats doncs normalment els he arreglat tots. Vull dir, agafo peces d'un altre o el que sigui, o demano recanvis, saps? I els estalvio un caler en lloc com farien a la gran superfície, d'enviar-te el dron a la casa i tornar-te'l, cobrar els portes. No, jo tot el que puc fins on jo arribo ho faig, llavors si s'ha d'enviar a la casa ho fem també, no? Però jo crec que el valor afegit és aquest, la confiança, saps? Que tu has comprat una cosa i darrere d'aquesta cosa hi ha un senyor empresari que es cuidarà de que això funcioni i de que compleixi les teves expectatives, el que tu pensaves que faria ho ha de fer. Si no, hi haurà algú darrere que t'ajudarà o t'ho canviarà o buscarem un producte diferent o alguna cosa. Saps? Vull dir, si vas a gran superfície hi haurà una nena de 9 anys allà molt guapa que et dirà sí, aquest dron va molt bé, i ja està. És una compra diferent. Jo crec que la gent que ve al comerç de proximitat ve buscant això, ve buscant una mica de recolzament, una mica de confiança, de saber que aquell producte que t'has gastat als teus calés, darrere hi ha una persona que se n'ha fet responsable i allò compleix el que espera. La
meva botiga és per tots els públics, tenim molta joguina perquè és el que més es ven, les coses friquis i coses així de cultes es ven molt bé, però per Nadal la resta de l'any el que funciona és les joguines i la tecnologia, per això toquem una miqueta de tot. De tota manera no fem servir catàleg ni res, són les joguines que a mi crec que a mi m'agraden. O el que sento que als nanos els agrada, procuro que allò no falti. Saps, com ara els Vengadores, tot això, que quan surt una pel·lícula haig de procurar que allò no falti perquè la gent sap que aquí trobaran. I jo intento estar una mica a la moda i inclús anticipar-me. Quan sé que faran alguna pel·lícula o alguna cosa que l'estan promocionant, doncs que no falti alguna coseta. Com en el seu moment Pikachu o el Dragones, sempre busquem això. Que la gent tingui un punt de referència i de dir, hòstia, la cosa nova aquesta que ha sortit, a veure si en Dani ho té. Si mai veniu i hi ha alguna cosa que no tinc i jo la puc trobar, doncs sí, fem un encàrrec, encara que siguin videojocs, consoles o coses molt friquis, jo si les tinc a l'abast de la meva mà i al client no li importa esperar i ens posem d'acord, sí, no hi ha cap problema. Trobo de tot, vull dir, de fet la gent m'encarrega coses molt rares. I normalment aquí a Banyoles me'n paguen inclús per endavant, perquè són coses que són difícils de trobar, gent que no té temps o que s'han d'importar i clar, has d'estar pendent de les aduanes, has d'estar pendent d'un piló de coses, no volen fer-ho, doncs m'ho deleguen a mi. I sí, de fet, aquí portem cada cosa, directes del Japó les portem coses, vull dir, sí, també ho fem. Si no tinc alguna cosa en estoc me la pots demanar, que jo si la tinc a l'abast de la mà la farem venir. En general ara hem de comprar els comerços de proximitat, no només els de Banyoles, sinó de tot arreu, més que res per donar de menjar a tothom. Qualsevol centre d'aquests supergrans, ells sols ja es valen. Vull dir, el difícil és una botigueta que aguanti, saps? I que hagi de competir contra aquesta gent i aguanti, saps? I a més t'ofereixi un valor afegit que és l'assessorament, la confiança, la garantia de que allò funcionarà. Jo crec que sempre hauríem d'anar al comerç petit. A més, si us hi fixeu, la majoria tots anem al mateix preu. Hi ha una molt poca diferència, perquè tot va a internet, als catàlegs, tothom sap el preu de tot. Si venen a la teva botiga i veuen que vas al doble de car, et guanyaràs mala reputació o realment vas car i no els interessa. Clar, tots al final anem a competir quasi allà mateix, la mateixa d'allò. Tant per tant és un lloc que és algú que, ostres, que és del barri, algú que el dia que necessitis alguna cosa t'ajudarà, o algú que, hosti, si tens algun problema, doncs t'assessorarà. Clar, tot això sí que nosaltres ho oferim. I tant per tant, al mateix preu i que t'ofereixen tot això, hosti, jo aniria sempre al comerç. De fet, sempre ho faig. A part que no tinc temps, sempre m'ocupo per aquí a Banyoles. Si puc, sempre vaig al comerç de proximitat. I a més, bueno, crec que és el que hauria de fer tothom. A partir d'ara, les compres a base Podium Miquel Duran són encara més fàcils i còmodes, ja que teniu a la vostra disposició un nou servei de repartiment ràpid a domicili dins la comarca del Pla de l'Estany per compres superiors a 30 euros. Gràcies a aquesta nova opció, els clients tenen diverses possibilitats. Una d'elles és anar a la botiga, fer les compres que necessitin amb l'assessorament dels professionals que hi trobaran i encarregar el transport a casa seva de tot allò que adquireixin sense haver-se de preocupar de carregar-ho fins al cotxe. Aquesta és una opció sobretot interessant quan adquirim algun producte molt gran o delicat. Això, sobretot amb coses d'aquestes de gran volum, com pot ser una cinta de córrer, una bici estàtica o coses d'aquestes que amb un cotxe normal no hi caben, això ja ho estem fent des de sempre. Evidentment es pot venir aquí i a més amb qualsevol cosa. Mira, si deixem els paquets aquí i ja ens els portaràs, doncs cap problema. Una altra opció, però, és fer la compra des de casa. Podeu trucar a l'establiment, fer la comanda d'allò que necessiteu i concertar dia i hora per l'entrega. De fet, no caldrà que us desplaceu ni tan sols per fer el pagament, ja que el podreu fer de manera ràpida i fàcil des del mateix telèfon mòbil. I a més ve acompanyat d'una manera que la gent no cal ni que vingui a la botiga ni a l'hora de pagar, per exemple. Vull dir, no cal ni que tingui efectiu, sinó que és una miqueta com si compressis a distància, pots pagar directament des del teu mòbil, el servei o el producte, i nosaltres el portem a casa i no cal ni tenir efectiu ni res. Donar aquest afegit, diguéssim, de facilitats que pot donar qualsevol altra manera de comprar actual, no? El sistema de pagament és molt senzill de fer servir. Rebreu al mòbil un enllaç i un codi. Seguint-lo veureu la informació de la vostra comanda i podreu completar-la introduint les dades de la vostra targeta de crèdit com en una compra habitual per internet.
Podeu utilitzar aquest servei amb qualsevol producte dels que es venen a la botiga i ho rebreu a casa sense cost addicional si la compra és superior a 30 euros. A més, comptareu amb la confiança, facilitat, avantatges i valor afegit que tenen les compres de proximitat. La visió d'Álvaro Framis de la Serra de Tramuntana penja de les parets de la teteria del Barri Vell. Es tracta de la nova microexposició que acull l'establiment, un projecte personal de Framis que mostra un recorregut poètic pel paisatge balear, amb dues sèries protagonitzades per cavalls i per ovelles, capturades a cavall entre l'embassament de Cúber i la zona del Puig d'Esteix. Hi ha dues sèries que m'agraden molt, que és les dels cavalls de Cúber, que és el pantà que administra tota l'aigua a Palma de Mallorca. I llavors aquesta sèrie dels cavalls de Cúber, que són cavalls salvatges de propietat però salvatges, i l'altra sèrie que també és a prop de Cúber, que és el Teix, les muntanyes que segueixen. És una altra sèrie d'ovelles i com a guindilla tenim la panoràmica de la Serra Tramuntana que ve des de Dragonera fins a Formentor, i és com l'inici, com el pròleg de totes d'aquestes dues sèries, que jo estic enamorat d'elles. De fet, amb aquesta mostra, que ha anomenat per la Serra de Tramuntana, ha volgut enllaçar el paisatge muntanyenc de Mallorca amb el vent de la tramuntana propi de la província de Girona, seguint el seu viatge personal, que també l'ha portat de Mallorca, on ha residit els últims 10 anys, fins a Banyoles. I la relació entre la Serra Tramuntana d'aquí i la Tramuntana del Gironès era per començar a disfrutar de les muntanyes de Mallorca envers a les del Pirineu. Aquesta és la primera vegada que l'autor penja aquesta col·lecció en forma d'exposició, un recull de fotografies amb les que vol compartir i traslladar el gaudi personal que li ha reportat aquest recorregut per la natura acompanyat de la seva càmera i que ha presentat amb un tractament de color molt particular que reforça el caràcter íntim i profund de l'experiència. Amb l'Àlvaro ens vam conèixer perquè va aparèixer un dia per aquí per la teteria, vam anar xerrant, i és una exposició que me fa molta il·lusió perquè està molt mimada. Si un es mira les fotografies, es veu que les fotografies estan molt cuidades, la manera de presentar-les també estan molt cuidades, i trobo que la manera de fotografiar, la seva visió artística, és molt interessant. Aquesta manera de tractar el color, la temàtica que proposa, és una exposició que ens ha fet molta il·lusió poder-la tenir aquí, i que és una mica, té aquestes vessants, no? Té aquesta part, són 3 formats diferents, explica 3 històries diferents, la dels cavalls, la de les ovelles, i després jo trobo molt interessant la fotografia aquesta, que és terriblement pictòrica, que tots dèiem que semblava un Rocco, de la serra, que també ajuda a tancar una mica el que és una mostra de fotografia molt personal, molt diferent del que havíem tingut fins ara quan havíem tingut fotografia a la teteria, perquè quan havíem tingut fotografia a la teteria havíem tingut, per una banda, l'Anna Bahí, que fa un tipus de fotografia diferent, en Comalat, que ens va portar aquells revelats directament sobre paper, i després havíem tingut en Vilarrúbies, que és un fotògraf clàssic documental en reportatge històric, no? I en canvi amb això hem entrat en una mica la fotografia de natura. Jo trobo que té una càrrega poètica molt important, que són fotografies que evoquen molt, amb un tractament del color i la llum molt maco, i que, no sé, es veu molt mimat tot, i a nosaltres ens fa molta il·lusió tenir-la aquí. La d'Álvaro Framis és la segona exposició que acull aquest 2019 la teteria del Barri Vell i la quarta sobre fotografia que s'ha pogut veure a les parets de l'establiment. Es podrà visitar en horari d'obertura de la botiga fins al proper 29 de setembre.